Llavors, per finalitzar, quines són les conclusions que podem dir d'aquest estudi? En primer lloc, i molt important, la direcció dels centres diu que el desenvolupament sostenible dona valor afegit a la institució, és una gestió col·lectiva i un compromís dels directius, i això s'adreça en aquests moments bàsicament cap al nivell més estratègic de l'organització. Els professionals assistencials estarien d'acord en prioritzar la integració del desenvolupament i criteris de sostenibilitat en la pràctica assistencial. I això no suposa cap pèrdua en efectivitat de les intervencions assistencials o clíniques. A tots els centres s'han fet mesures tant en el vessant econòmic com mediambiental com social, en la qual cosa estem en la bona línia. I per fi dir que allà on s'han fet intervencions d'estalvi hi ha un resultat contrastat que podem establir en mitjana anual d'un 7% de reducció de consums. És a dir, hi ha eficàcia en les intervencions de consums i està demostrada. Per la qual cosa els reptes serien, com a conclusió de l'estudi, anar d'allò que és estratègic a allò que és més operatiu en la pràctica assistencial, i això lligar-ho a la governança i a l'organització, integrar la sostenibilitat a la pràctica assistencial i paraules clau que surten, com sempre, serien els professionals, la qualitat i l'eficiència. I per últim, retomant el dibuix inicial, els límits que marca el desenvolupament sostenible estan fora de l'hospital, a la qual cosa el partenariat amb l'empresa, amb la societat, amb el medi ambient, es fa com un repte o s'identifica com un repte clar a treballar a tots els centres. Llavors, fins aquí els resultats. Gràcies.